El càncer de mama és el tipus de càncer més freqüent en les dones del món desenvolupat. Existeixen 5 subtipus de càncer de mama. L'equip de recerca del doctor Joaquim Arribas, de l'Institut d'Investigació Oncològica de la Vall d'Hebron, n'ha estudiat el causat per la proteïna HER2. El HER2 es una proteína de la superficie celular, como se ve aquí, que lo que hace es detectar señales en el exterior de la célula y las transmite al interior celular. El tipo de señales que transmite normalmente es que la célula se divida. Sin embargo, en el tipo de tumores de mama HER2 positivo hay unos niveles muy elevados de esta proteína, como se puede ver en comparación con las células normales. Y estos niveles elevados lo que hacen es transducir señales o decirle a la célula que se divida incluso cuando no se debe. La proteïna HER2 consta de 2 parts o fragments, un extern i un altre intern. Però el grup d'investigació del doctor Arribas ha trobat que hi ha pacients HER2 positius que tendeixen a acumular els fragments interns, malgrat que els fragments de fora hagin desaparegut. La acumulación de estas zonas intracelulares, de estas zonas internas, lo que hace es, incluso cuando los niveles de la proteína no son muy altos, transmitir estas señales de una manera descontrolada. Por así decirlo, la zona de la proteína que transmite las señales deja de estar acoplada a la zona de la proteína que las detecta y las transmite aunque no haya ninguna señal extracelular. Com a conseqüència, aquesta hiperactivitat del HER2 afavoreix el desenvolupament d'un tumor de mama molt més agressiu. Però per què? Els fàrmacs actuals ataquen tan sols la part exterior de la proteïna, en bloquegen l'activitat i no deixen que les ordres de divisió arribin a l'interior. Però els fragments de dins la cèl·lula que ja no disposen de la regió externa, el fàrmac no els afecta. Són fragments independents i, per tant, continuen dient a la cèl·lula que es reprodueixi. Afortunadamente hay un tratamiento alternativo que es un tratamiento que bloquea la región intracelular del receptor. De modo que ese tratamiento bloquea tanto los receptores enteros como los fragmentos de los receptores. A més d'aquesta medicació en estudi, el doctor Arribas i el seu equip també treballen en un kit de diagnòstic. Aquest kit permetrà diagnosticar millor els pacients que donin positiu en càncer de mama per HER2 i a la vegada fer una distinció per grups entre les persones que, a més de presentar els nivells de la proteïna, acumulen fragments de HER2 i les que no ho fan. D'aquesta manera, els oncòlegs podran desenvolupar teràpies molt més acurades i adequades al pacient.